passadissos amb contenidors i vendes amb contenidors per gent gran, i tots ells, Meravellosa està al Parc de la gent meravellosa dels núvols de la memòria i s'ha marcat una meta. I donar-te en compte que com més practiques, més sort tindràs. És l'hora de llançar la primera col·lecció. L'obligació, l'actitud, l'entusiasme, la il·lusió, l'optimisme i una meta. Venen imatges que desencadenen emocions, la qualitat de les persones, que és realment el benefici que té el pacient, el metge i els entorns